que compareix per a comunicar-vos que acabem de presentar a la Fiscalia del Tribunal Superior de Justícia un document demanant que s'obrin instàncies respecte a un tema que sabeu que fa 2 dies es va aparèixer com un document concretament en el judici de don Francisco Camps, en el qual es mencionava per part de l'anomenat Bigotes una sèrie de regals de bolsos de la marca de luxe Vuitton a doña Rita Barberà. 4 anys i parlava de que anava a comprar-lo per al 5è any. A nosaltres això, com que no tenim constància de que doña Rita Barberà, en primer lloc, hagi negat això, en segon lloc, hagi tornat els bolsos, ens sembla un element que podria tenir una presumpta relació precisament amb el cas que s'està jutjant de don Francisco Camps. El que se'n diu cohecho pasivo impropi, suborn impropi, concretament en valencià, que diu que és acceptar regals per la seva condició, en aquest moment, la condició d'alcaldessa.